Manolo Bono, qui ha sigut alcalde de Catadau durant els dos primers anys de la legislatura, ha fet balanç del seu període al capdavant de l'Ajuntament del municipi. Al pacte amb Compromís per tal de poder formar govern, es va acordar repartir les regidories i dividir en dos períodes l'alcaldia. Per a Bono, la valoració és molt positiva. Farem un pacte en Compromís per poder arribar al govern, on a mi m'he tocat desenvolupar els dos primers anys. No? Jo penso que ha sigut un balanç positiu. Penso que ha sigut positiu perquè al final ens han manejat, han fet en el poble tot allò que nosaltres tenim un ordre de prioritats i seguint el programa electoral que nosaltres duiem, que nosaltres és important el que fiquem i plasmem en un paper quan ens presentem de cara a les eleccions, en anar complint-lo a poc, tall a tall. No? La veritat que han sigut dos anys intensos de faena, volcats als veïns i a les veïnes del poble per a tractar de que el poble de Catadau tinguera el millor, perquè per això ens presentem. No? Ens presentem com a alcaldes per a tractar d'estar al costat del veí i la veïna i traure d'aquests problemes que puguem tindre tant en infraestructures, en obres, en deport, en tot allò que al voltant de l'alcaldia comporta. Molts han sigut els projectes que s'han dut a terme durant la seva etapa com a alcalde de Catadau. La construcció d'un carril bici i un passeig, la millora en les instal·lacions esportives o l'ajuda a la compra de llibres de text són part de les promeses electorals que s'han executat. Nosaltres també quan entrarem en primera instància el que primer ens proposarem era que ningú xiquet pagara els llibres de text, bueno, els xiquets, els pares, no? Que moltes vegades parlen de la cuesta d'enero i així al final, en setembre, quan venim de vacances, ens pues, trobem en que si tens dos nanos, pues, a lo millor te costa 5 o 600 euros els llibres de text, no? Després ens vam trobar en la grata sorpresa de que la Generalitat pues, pagava un 33, la Diputació una 33 i ens va aliviar el tema. Avui tenim també un terreno de xoc de gespa artificial, on l'escola de futbol que tenim 10 o 11 equipets doncs poden disfrutar i jugar i practicar el seu deport de la millor manera. Hem fet, ja t'he dit, una quantitat de coses doncs impressionants. Només entrar, jo també, n'hi ha bona subvenció de l'anterior equip de govern, que era fer una rotonda a l'entrada al poble per i per on vaig, i, bueno, i gestionarem en la propietària dels terrenos perquè estava un poc paralitzat el que poguérem fer una rotonda com cal. Hem remodelat la piscina, ficarem 29.000 euros i la veritat és que la piscina, quan jo entri, que me vaig plantejar si l'obria o no per les condicions de que estava, però, bueno, hem anat fent d'aixes xicotetes inversions per a poder donar-li el veí i la veïna el que les instal·lacions tinguin que ser com cal. En definitiva, hem fet una quantitat d'obres impressionants, pensem que hem anat gastant un ordre prioritari i jo estic satisfet i content. És de veres que fer-ho bé per a tots és molt complicat. No? L'exalcalde assegura que els dos anys que resten de la legislatura es seguirà treballant en la mateixa direcció, amb la finalitat de donar el millor als veïns i veïnes de Catadau. Els dos anys tenen que ser igual que els dos que han passat. El treballar colze a colze, el treballar per al bé del poble, el que en aquests dos anys, un poc que jo he pres la iniciativa al front de l'alcaldia fent el que n'hi ha i he tingut l'apoyo de l'equip de govern i també tinc que dir que el Partit Popular ha estat molt correcte, està treballant, ha fet oposició perquè era la seva feina, però al final tinc que reconèixer que el Partit Popular ha estat a l'altura de les circumstàncies on ha estat al costat d'aquelles obres que han cregut que eren importants i per tant jo des d'ací pues, també agrair-li al Partit Popular el compromís que ha tingut en la meva persona com a alcalde. No? A partir d'ahir, estos dos anys, pues, penso que continuarem treballant en la mateixa línia que hem treballat fins ara, mirant les prioritats i els projectes que tenim. Actualment, Manolo Bono és primer tinent alcalde i gestiona les regidories d'Agricultura, Indústria, Ocupació i Personal.